Benvinguts a aquest concert solidari per la Marató de TV3 i que organitzem des de fa molts anys amb el Cantall de Sant Bartomeu i que suma amb els actes dels nostres 50 anys. Avui us oferirem en aquest concert de Casserres aquest concert especial perquè s'ajunta moltes coses que durant el concert es podran comprovar. Primerament, vull donar la paraula al nostre director, Dani Rojo, però també li donem les gràcies, en nom de tota la coral, Sant Bartomeu, per haver confiat en nosaltres per compartir el seu projecte. Ara sí, Denis, tens la paraula quan vulguis. Moltes gràcies per haver vingut a aquest concert. Jo us volia explicar el que sentireu a la primera part. Si us fixeu, el programa posa Projecte Amalgàmics. Aquest projecte és el meu projecte final de carrera de l'ESMUC i he fet un projecte d'inclusió social de música amb persones discapacitades. El que podeu sentir ara és el treball que portem fent des del setembre fins ara, que plou amb aquest concert que sentireu. Són quatre peces, que són quatre balls vicentistes, arranjats especialment per les capacitats de cada músic que interpreta, i després una col·laboració amb la coral de Casserres i el grup de Cascavells, d'acord? Observareu que a vegades hi ha coses que no sonen bé, però mireu-vos la part més humana, que és quan tothom fa música a nivell per igual, i el que jo vull reforçar en aquest projecte és que si amb les condicions adequades podem fer que tothom faci música, i tothom gaudeixi del fet d'interpretar-la, haurem fet un pas molt important per arribar a un nivell d'inclusió més global. Gràcies. Thank you.
Thank you.
Thank you.
al saxo, Dani Perón a l'acordió, Marc Villegas a la tuba, Dani Camps a la percussió i Jordi Torre Padella a la percussió. Ens han interpretat Soledat, la Masurca, de Josep Serra, El Piloto, Scratchy, de Josep Serra, Mr. Jacks, un vals, de Josep Serra, i La Cigarreta, una polca, de Josep Serra. Tots ha sigut una adaptació també per aquesta orquestra que l'ha fet el Denis. Fort aplaudiment per ell. Seguidament interpretarem ara la moral Sant Bartomeu i amb el Gàmics junts. I farem La Sirena i la Lluna i seguidament farem la dansa de Castellterçol acompanyat del ball dels Cascavells, del grup de Cascavells. Endavant, doncs, quan vulgui, la moral Sant Bartomeu.